les noies que teníem ara, hem començat a fer la mateixa setmana, en comptes de tres temes us en interpretarem dos. El que passa és que farem una versió, la segona que tocarem serà una versió, i la primera que tocarem és un tema que ens hem inventat nosaltres de zero, i el que hem fet és agafar progressions, agafar rodes d'acords i enganxar-les una darrere l'altra. Veureu que si les agaféssim per separat no tindrien sentit, però que si les posem totes juntes, doncs tenen una coherència com a cançó. Pròpia que ens hem inventat, i ara acabarem amb una versió bastant rockera, podríem dir-ho d'alguna manera, del Blitzkrieg Pop del Ramon. Sí? Està bé? Thank you.